la veritat jo és que crec que ha sigut un any molt intens i crec que a la vegada ha sigut entre tots hem realitzat un treball fructífer per a la nostra institució i per als nostres pobles. Per tant, aquestes paraules de despedida, que no són paraules de despedida perquè sempre estaré, la mancomunitat de la taula sempre en tindrà a la seva disposició, són unes paraules d'agraïment sincer a tots vosaltres, alcaldes i regidors, que conformeu la nostra mancomunitat i també donar-los les gràcies pel suport que sempre he tingut del nostre equip humà que tenim i que realment impulsa la nostra activitat de cada dia. A Xus, a Tere, a Marc, a Javier, a Lucía que ara s'incorpora, a tots moltes gràcies. Tots els que creiem i que creiem en aquest projecte crec que us podem sentir satisfets, orgullosos o fiqueu la paraula que vulgueu del treball que s'està portant a terme, que s'ha portat a terme durant aquests parell d'anys. I com he dit tantes vegades, la taula del Sénia no vol entrar en discussions ni volem entrar en cap polèmica, només volem ser útils als nostres conciutadans, buscar les solucions als seus problemes, que en tenim tots els dies, i sempre sumar i, si pot ser, multiplicar els nostres esforços per tal d'aconseguir entre tots un territori millor, un territori més solidari i un territori més modern. Moltes gràcies a tots.